Em dic Felip Masó, soc professor d'Història i d'Arqueologia del Pròxim Orient Antic i avui hem fet una xerrada sobre els 100 anys del descobriment de Tutankamon i les seves últimes descobertes. Egipte sempre ha interessat al món, fins i tot quan l'època faraònica va caure, amb la conquesta primer d'Alexandre i després dels romans, fins i tot després, ja al mateix moment que Egipte va caure, va començar a tornar a interessar. Egipte mai ha deixat d'interessar. El que passa és que sí que és veritat que des del punt de vista occidental, que sempre ens ho mirem des d'aquest prisma, Egipte no va tornar a despertar interès fins a l'època de l'expedició napoleònica, quan Napoleó va anar a conquerir Egipte i es van portar un grup de soldats, però també un grup d'intel·lectuals i d'estudiosos que va començar a tornar a la vida a Egipte des del punt de vista occidental. Però Egipte sempre ha interessat, sempre ha sigut un focus cultural que en el món oriental sempre ha tingut molta importància. Sempre ha sigut la seu del coneixement, dels coneixements ocults, però també del coneixement real. I, per tant, els mateixos grecs tenien molt interès en l'Egipte antic perquè creien que la seva cultura derivava i no s'equivocaven d'Egipte. Però el món occidental sí que va trigar molt temps a tenir interès i no va ser fins a l'expedició napoleònica del segle XVIII que van tornar a recuperar l'interès. En aquesta època que succeïen aquestes coses, era una època molt especial de la història de l'arqueologia. No és l'època del gran romanticisme del segle XIX, però és aquesta època que està camí entre el final del romanticisme i l'inici de l'arqueologia científica. I van encaixar dos personatges, un arqueòleg fet a Egipte des dels 16 anys, que era en Howard Carter, i un ric aristocràtic anglès, que era en Lord Carnarvon, que per qüestions de salut van anar a viure a Egipte. Es van conèixer i van coincidir amb les seves inquietuds, diguem-ne, culturals. Un volia descobrir la tomba d'un faraó que sabia que estava a la Vall dels Reis però que ningú no havia trobat encara, i l'altre tenia els mitjans per poder-ho fer. Van unir esforços, uns econòmics i l'altre intel·lectuals, i finalment al cap d'uns quants anys van trobar la tomba del Tutankamon. La tomba de Tutankamon és una de les últimes grans troballes de la història de l'arqueologia d'Egipte. En aquests últims 100 anys s'han trobat moltes altres coses, però tan espectaculars com aquesta no. La tomba és important perquè és una de les poques tombes trobades gairebé intactes de la història de l'antic Egipte. És important per la gran quantitat d'objectes que es van trobar que són únics, no s'han tornat a trobar mai més, i és important perquè ens parla d'una figura desconeguda, pràcticament desconeguda, que si bé no va tenir una gran importància amb la història militar o política del país, ho va tenir molta amb la seva trajectòria com a continuador i com a persona que retorna a l'ortodòxia a la història de l'antic Egipte, que és l'única tomba trobada intacta a la Vall dels Reis, pràcticament intacta, a la Vall dels Reis d'un faraó. Com hem dit en la conferència, s'han trobat altres tombes intactes, no de faraons, i encara segurament quedaran més coses per descobrir. L'extraordinari de la tomba de Tutankamon és que va ser construïda immediatament o relativament ràpid, es va construir a sobre la de Ramsès VI, que va ocultar la tomba del seu predecessor, en aquest cas de Tutankamon. Cronològicament hi ha uns quants anys de diferència, però construir-la just a sobre va quedar completament tapada la tomba anterior. No és que ho sapigués, Ramsès VI no sabia que sota hi havia la tomba, però indirectament la va ajudar a protegir i va quedar completament oculta. Tutankamon va viure una època convulsa de la història d'Egipte, era fill d'Akhenaton, el personatge més desequilibrant de la història d'Egipte, perquè va ser qui va trencar amb tot el dogma que hi havia a Egipte sobre el politeisme i sobre els conceptes artístics i fins i tot sobre la capital política que en aquella època era Tebes. Va trencar amb tot això i va crear una nova capital, un nou estil artístic i sobretot va transmetre la idea que ja no hi havia tants déus, sinó que només hi havia un déu digne de ser adorat, que era el déu Aton. Tutankamon va viure en aquesta època, però també va ser el que va ajudar a traspassar de nou tota la història tradicional d'Egipte i retornar-la als seus camins habituals. Sí, no, les malediccions és una cosa que existia, a l'antic Egipte existien, i totes les tombes, i no només a l'antic Egipte, jo he excavat a diversos llocs del Pròxim Orient i totes les cultures antigues creien en la màgia de una maledicció, i sempre els sarcòfags estan sempre amb una inscripció que, pobre d'aquell que gosi d'estorbar el descans del difunt que hi ha allà. O fins i tot els codis de lleis estan protegits. Compte contra aquell que gosi no complir les lleis que estan escrites en aquest decret. Per tant, els antics creien en l'existència de poders que podien anar en contra d'aquells que fessin allò que no estava permès de fer. I això jo estic convençut que les tombes tenien aquesta maledicció, inclosa la Tutankamon. Però sí que és veritat que això era una creença
no era una certesa, era una creença, com també creien que hi havia déus amb aspecte de cocodril. Per tant, formava part del seu sistema de creences. Aquest sistema de creences va arribar fins a nosaltres i nosaltres hem sigut els que l'hem potenciat i l'hem volgut donar una realitat que no existeix, lògicament. Que en Lord Carnarvon morís d'una picada de mosquit perquè se li va infectar i que això s'atribueix a la maledicció, qui s'ho vulgui creure que s'ho cregui, però li hagués passat igualment si l'hagués descobert com si no. Però qualsevol cosa aleshores que passava al voltant de la tomba de Tutankamon, totes les morts que van haver-hi, que no van haver-hi, però també es poden explicar de 1001 maneres diferents, totes s'associaven a la maledicció. Ja repeteixo, existien, però dintre de la creença del context històric dels antics egipcis, no pas com una creença real. Els servents mai, només en una època de la història d'Egipte molt al començament, i estic parlant de la primera i segona dinastia, és a dir, en el 3100-3000 abans de Crist, s'han trobat tombes amb sacrificis de persones humanes, però molt esporàdiques i es va acabar de seguida. Per tant, no hi ha ni a les piràmides ni a les tombes posteriors hi ha cap mena de rastre de sacrificis humans. A Egipte queda més de la meitat o més de 3/4 parts. S'ha trobat molt poca cosa. Penseu que portem excavant de forma oficial, diguem-ne, 200 i pocs anys. I Egipte és una civilització que va durar 3.000. Per tant, vivia molta gent durant molt de temps, es van construir moltes coses, va morir molta gent, per tant, queda milers i milers i milers de coses per trobar. Textos, papirs, estàtues, temples, tombes, ciutats que pràcticament no s'han trobat cap. Queda pràcticament tot, diríem, per trobar. Per molt que s'hagi trobat, estem pràcticament gratant la superfície del que queda per trobar. El govern egipci darrerament és això, darrerament ostenta un control ferri de les antiguitats suposo una mica, això és una opinió personal, per compensar els molts anys de domini estranger sobre el país i sobre les antiguitats en general. Per tant, jo crec que sí que s'aniran descobrint coses, però amb una mesura que serà la que imposi el govern, i amb uns paràmetres i amb unes condicions que cada vegada fan més difícil que les excavacions estrangeres puguin tenir permisos i accessos a treballar amb certa llibertat. Però sí, s'acabaran trobant coses, però amb la mesura i forma que ells vulguin. No, Egipte és un país molt segur per anar-hi. Ara ja no hi ha ni pandèmia, ni terrorisme, no hi ha ni res. L'única cosa que hi ha és massa gent. Per tant, a Egipte va passar una cosa, que és que abans hi havia moltíssima gent i estava a tope. Va venir la pandèmia, va reduir molt el volum de gent i ara torna a estar a tope, però si abans hi havia 100.000, ara hi ha 50.000, però està a tope perquè les condicions són les que són. No hi ha tants hotels, no hi ha tants barcos, però els que hi ha estan a rebentar. Per tant, jo recomano molt viatjar a Egipte un cop a la vida com a mínim. Però si es vol viatjar s'ha de fer amb condicions, d'una forma segura, en el sentit que vagis amb una agència de viatges que et garanteixi el viatge i que ho facis amb molta antelació, perquè realment val molt la pena el país, però s'ha de combinar molt amb el tema del turisme perquè realment estan desbordats i si no es fa d'una forma segura pots trobar-te sorpreses desagradables. Sí, recordo, sí, perquè jo vaig anar per primera vegada el 92, tenia 18 anys i tota la meva vida que m'havia agradat Egipte. I era el primer viatge que feia, un viatge turístic, convencional i normal, i no m'ho creia, perquè és el que passa avui en dia amb molta gent. Avui en dia que hi ha tantes imatges, tants vídeos, tanta possibilitat de veure-ho abans d'anar-hi, hi ha coses que potser no et sorprenen, però les piràmides no deixen a ningú indiferent. No t'ho creus fins que estàs allà i quan estàs allà inclús costa de creure-t'ho. I a mi, quan hi vaig, encara, perquè és una cosa fora de mida. Els colossos de Busimbel, espectaculars, el temple de Luxor, una meravella, però les piràmides és que jo no he trobat encara, més que he viatjat pel món, no he trobat res que m'atrapi tant com les piràmides.